Aquesta exposició és una mica la meva trajectòria, és l'evolució. Comencem amb la processó de Corpus del barri d'Horta i acabem amb un cabaret amb striptease. Molta gent m'ha encasillat a mi amb les tres bessones i sí, realment ha sigut una part important de la meva vida, però jo he fet uns 400 contes i penso que hi ha molta cosa que no es coneix gaire, perquè la televisió entra a tot arreu, és un impacte que entra a les cases. I llavors aquest conte l'han posat aquí perquè representa la meva infància i és la història dels meus cabells, que sempre en tenien amargada. Està molt descolorit, costa una mica de veure, però aquest conte que va quedar finalista em va obrir moltes portes al món de la il·lustració. És de l'any 83, és una mica biogràfic, perquè aquí jo m'estic desmaiant quan em diuen que això no és veritat, no em vaig desmaiar, em vaig enfadar i prou. Una veïna em va regalar els cinturons perquè les lligués quan començaven a caminar, però va ser un fracàs perquè una anava cap aquí, l'altra anava cap allà. Però això, centre de prematurs... Jo era una creativa allà. Feia els personatges, però després, bueno, el dibuix animat vol molta gent. Són 12 dibuixos per segon, que això ho fan uns que es diuen animadors. Això era el guió. Aquí anava el guió escrit i aquesta banda en blanc. Llavors jo, a mesura que anava llegint el guió, anava dibuixant les escenes, com els havia de vestir, els fondos una mica esbossats. Quan em van trucar que el rei em donava la medalla de les Belles Arts, jo vaig dir, doncs em faré una jaqueta. Havia d'anar a Jerez de la Frontera a buscar la medalla, dic jo, amb la duquessa d'Alba, amb el Julio Iglesias, jo dic, ui, amb tant de glamour jo m'he de fer una jaqueta. He disfrutat molt, molt, molt amb la meva feina, amb la meva professió, he sigut molt feliç i desitjo que moltes generacions que estan pujant, que se'ls inculqui la imaginació, va? Perquè puguin ser feliços com sóc jo. Hi ha molts bons llibres per ensenyar la llengua, hi ha molts bons llibres per ensenyar les matemàtiques, molta didàctica, però no s'ha aprofundit tant en aquest tema de com fer, com estimular l'expressió dels infants. Això ens ha treballat. Si hay que valorar cómo se valora la creatividad, ¿no? Yo lo digo con los profesores de la escuela, pues algunos son muy creativos, pero ¿en qué punto tienen que dejar la creatividad a los alumnos y que no sea la profesora, por ejemplo, la que es la creativa, ¿no? Quan són petits són molt creatius, però arriba una edat que ho volen fer bé i copien el manga, i copien la Heidi i no creen. Com s'ha valorat també la matèria, depèn d'una escola o d'una altra, això és clau. Si es valora només el resultat o es valora el procés que fa l'infant. No dejas de estar enseñando a transmitir emociones. Jo trobo que una de les coses més importants que hi ha de cara a la motivació dels nens en totes les seves facetes i tal, és precisament la de transmetre a través de la biblioteca, a través de la persona que està a la biblioteca o a plàstica o a literatura o el que sigui, la importància que dona al seu treball. Això és el comú i els nens acaben valorant el saber representar les coses. Les matemàtiques són menys importants ara mateix, o sigui, si tens uns coneixements científics d'una tarea, no valen tant com tenir solucions creatives per problemes, no? Però, clar, si des de ben aviat no potències això, no es pot fer res. ¿Se puede ser creativo desde una clase de matemáticas? ¿Se ha de ser? Se ha de ser, se ha de ser. La matemática y la plástica, hay muchas cosas que estarían súper relacionadas y que si se interrelacionaran, se podrían hacer cosas muy interesantes. Hemos estado en varios colegios que nos invitan a estar ahí
y nos dejan un espacio. Y es porque hay un elemento distorsionador, que somos nosotros, que nos permitimos, ¿no? Tenemos como la libertad de decir que lo que hacemos es arte, porque nos lo creemos, y que entonces ellos lo pueden hacer y los profesores también. Entonces, al separarse tanto de a lo mejor todo tan académico, sí que salen propuestas artísticas muy interesantes.